Bon dia, la Rosana Flaví i el Manuel Castellet presentem avui virtualment el nostre darrer llibre, La no extradició de Ventura Gassol, publicat recentment a la sèrie històrica de l'editorial Base. El llibre comença amb aquesta frase que Ventura Gassol atribueix al president Francesc Macià en l'al·locució que va fer al Parlament de Catalunya a la mort del president. Només els pobles que cauen d'una manera digna, arribada llur hora, es tornen a redreçar. La vida política de Ventura Gassol va estar molt lligada a la de Francesc Macià, tant a l'exili durant la dictadura de Primo de Rivera com en el govern de la Generalitat durant la República. La dignitat de Gassol plana en tota la nostra recerca històrica. Teníem coneixement, de feia temps, de la relació de tres personatges importants per a Catalunya, sobretot del primer terç del segle XX. El mecenes Rafel Patxot, el cardenal Vidal i Barraquer i Ventura Gassol. Els dos primers eren, diguem-ne, de casa bona, amb orígens no comuns però bastant equivalents. Un, Patxot, de Sant Feliu de Guíxols, i el cardenal de Cambrils. Mentre que els orígens de Ventura Gassol eren totalment diferents. Nat a la selva del camp, socialment pertanyia a les classes populars procedent del món agrari, fill de segones núpcies, amb el que això representava en el món rural. No participava dels elements comuns de Patxot i cardenal Vidal i Barraquer. Quan fa uns anys ens vam interessar per Rafel Patxot, hi apareixia la figura de Ventura Gassol. Quan després ens vam interessar per cardenal Vidal i Barraquer, hi apareixia la figura de Ventura Gassol. En els dos casos, l'any 1936, Gassol, que aleshores era conseller de Cultura de la Generalitat, els va salvar literalment la vida. A Patxot, embarcant-lo cap a França, i el cardenal Vidal i Barraquer cap a Itàlia. Un Gassol que havia estat membre d'Estat Català i fundador d'Esquerra Republicana de Catalunya i que ideològicament estava ben allunyat dels altres dos. La seva personalitat, doncs, ens va captivar. El llibre no és una biografia ni una geografia d'en Gassol. Quan el Manuel estava escrivint la novel·la històrica La mitra de l'exili sobre la mort del cardenal Vidal i Barraquer a Suïssa, ens va interessar la vida de Gassol, que havia salvat Patxot i el cardenal i a tantes altres persones i havia tingut cura de la no destrucció del patrimoni arquitectònic i artístic català durant l'estiu i la tardor de 1936. Ho va fer amb una gran dignitat personal i pública, potser no sempre prou ben valorada. Què havia passat després de tot això? Era conegut que havia marxat de Catalunya a l'octubre del 36, que s'havia mig instal·lat a París, on per cert va organitzar una gran exposició sobre l'art català, el 1937, amb obres que ell mateix havia salvat. Quan vam anar sabent, amb la invasió dels nazis, es va retirar amb la seva esposa, Esperança Galofré, i els seus dos fills a la costa mediterrània, el que aleshores era un petit poble de pescadors de Sant Rafael. Vam conèixer que el govern espanyol n'havia demanat l'extradició el 1941 i que havia estat reclòs amb Josep Tarradellas a la presó d'Agen-Provence. Així doncs, ens en vam anar a Agen-Provence a veure què hi trobàvem, i vam trobar-hi la presó. I unes setmanes després vam obtenir dels arxius departamentals de Buix-Durron una còpia de la sentència manuscrita, escrita a mà, de la Curt d'Apel, el tribunal d'aquella ciutat, datada el 15 de setembre de 1941, un document inèdit fins ara. El llibre tracta, doncs, de la persecució a què Gassol va ser sotmès pel règim franquista, la motivació i l'anàlisi de les causes judicials prèvies a aquesta sentència d'Agen-Provence i els mesos immediatament posteriors fins que decideix abandonar la política. Gassol era un home que creia en la República i en la llibertat de Catalunya en un temps en què ell era considerat, segons els informes del règim franquista, com el elemento en que se ha tratado de idealizar el separatismo catalán. Potser per això el règim va tenir especial interès en capturar-lo.
Des de bon començament vam buscar la documentació i hem volgut que fossin els documents els que parlessin sense fer nosaltres ni grans teories ni grans valoracions, sinó que siguin els lectors que puguin fer-se una pròpia composició del que va passar a partir de tota la documentació. Per això hem inclòs en un annex una vintena de documents, alguns d'inèdits, que es conserven en diferents arxius. A Catalunya, l'Arxiu Nacional de Catalunya, l'Arxiu Central del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, l'Arxiu Montserrat Tarradellas i l'Arxiu Municipal de Cambrils. A Espanya, el Archivo General de la Administración, el Archivo Histórico Nacional, l'Arxivo del Tribunal Supremo, que per cert vam poder consultar en ple judici pel procés, i el Centre Documental de la Memòria Històrica. I a França, l'Arxiu Departamental de Bouches-du-Rhône i els arxius diplomàtics del Ministeri d'Afers Estrangers a La Courneuve. La història que documentem és breu, però intensa en fets polítics i jurídics. S'inicia amb la incoació d'un expedient per responsabilitats polítiques contra Gassol el 1939, quan ell ja feia 3 anys que era a França, i que va acabar amb la condemna que imposava la pèrdua de tots els seus béns, la inhabilitació per a càrrecs públics i la pèrdua de la nacionalitat espanyola. Una sentència que no es va executar mai, possiblement perquè el règim franquista volia Gassol a Espanya per jutjar-lo, imposar-li un càstig exemplar i potser afusellar-lo com companys. Va ser aleshores que el règim va trobar l'oportunitat d'incloure Gassol a la causa general, atribuint-li, entre altres, la mort del bisbe de Barcelona. Deia: «Por ello puede considerársele el principal culpable, no solo del asesinato del obispo doctor Irurita, sino de tantos otros desgraciados víctimas del rencor y del odio del informado». Segons l'escrit del director general de Seguretat a l'inspector fiscal de la causa general. Hi va haver una primera petició d'extradició al govern de la França de Vichy el gener de 1941, que incloïa també a Josep Tarradellas o a Frederica Montseny, entre altres, i que va ser desestimada perquè no s'ajustava a allò que s'establia en el Tractat d'Extradició entre França i Espanya. I després, una segona petició d'extradició al mes de juny d'aquell any, atribuint-li la mort del bisbe de Barcelona, que va provocar la detenció de Gassol i un judici que va cloure amb la sentència de la Cour d'Apel d'Agen-Provence, que, entre altres consideracions, recull que l'assassinat no s'havia pogut produir perquè el bisbe Irurita era viu. En aquest punt va ser clau l'aportació des de Suïssa del cardenal Vidal i Barraquer. Les darreres frases de la sentència són: la Cour emet un dictamen desfavorable a l'extradició sol·licitada. Ordena la posada en llibertat immediata de l'acusat. Diu que la sentència present serà executada amb diligència pel senyor fiscal general. Aquella mateixa tarda del 15 de setembre de 1941, Gassol tornava a ser un home lliure. En tot el text del llibre hem intentat ser precisos i rigorosos, segurament fruit de la nostra formació. La Rosana, jurista, i jo, matemàtic. Esperem haver-nos-en sortit. De ben segur que el lector copsarà les evidents semblances que hi ha en la persecució de polítics catalans d'aquests darrers anys. Tot i que ens ho hem passat francament bé, en la recerca, intensa, dura, però no tot han estat flors i violes. A títol d'exemple cito només una cosa. Va existir un expedient d'aventura Gassol a la causa general amb un codi arxivístic ben determinat que va iniciar-se al Tribunal Supremo, després hauria d'haver passat a l'Archivo Histórico Nacional, després a l'Archivo General de la Administración i finalment al Centre Documental de la Memòria Històrica. Quan nosaltres vam anar en aquest centre per consultar-lo, resulta que l'expedient no hi era i consta com falta. A més, està documentat en un inventari de l'any 1946 que l'expedient ja faltava. El document que falta és la instrucció de la causa general
referida a Gassol. Nosaltres hem procurat suplir aquesta mancança amb recerca en altres arxius espanyols i sobretot francesos. Entre finals de l'any 1940 i començaments de 1941, el govern franquista va cursar correctament 41 peticions d'extradició a la França de Vichy, que van ser acceptades pel Ministeri de Justícia. Desenes d'altres presentades ja no van ser ni acceptades. Segons un document d'aquest ministeri d'abril de 1942, d'aquestes 41 peticions, 13 havien estat rebutjades pels tribunals, entre ells la de Gassol. 7 reberen un dictamen favorable a l'extradició, però el govern francès, que en el cas de dictamen favorable tenia la potestat de concedir l'extradició o no concedir-la, només en va concedir una. I les altres persones per les quals se sol·licitava l'extradició no havien pogut ser localitzades. El llibre acaba quan acaba la vida política de Ventura Gassol. Des de l'any 1940, Gassol havia fet gestions per poder traslladar-se amb tota la família a Mèxic. No volia que els fills, Abel i Albert, que s'acostaven a l'edat militar, haguessin d'anar a la guerra. Cosa que va aconseguir la tardor de 1941, però ell, ja lliure de la justícia, no tenia encara permís per sortir de França. Gassol va seguir insistint fent gestions a diferents nivells. L'abril de l'any 1942 fins i tot es va reunir amb l'influent escriptor i polític ultraconservador Charles Morin, que li va fer creure que podia gestionar amb les autoritats un possible embarcament cap a Mèxic, si signava un compromís de no fer més política. I Gassol el va signar. Josep Tarradellas immediatament va opinar que no li serviria de res, com efectivament va passar. Gassol va mantenir, però, la paraula per honestedat en les seves accions i decisions i es va retirar de la vida política. Moltes gràcies per la seva atenció. Esperem que el llibre els agradi.